el que deixa la medicació dintre del teu cos, que és que no pots ni aixecar-te d'un sofà ni del llit. I gràcies a l'Oncolliga he pogut anar a fer esport, controlat sempre per professionals, he perdut pes, he perdut volum, estic àgil, estic sana, estic contenta. Molt. Faig aquagym des de la darrera setmana del mes de juliol i és molt beneficiós perquè drenes, fas molt més de pipí, drenes i tornes a ser el que eres abans de tot això. Bueno, fem un gimnàs a dins de l'aigua, que va molt i molt bé, jo n'estic molt contenta perquè m'ha solucionat problemes per exemple, de mobilitat i aquestes coses que amb les pastilles que et donen tens algun problema. Jo, des que vaig allà, m'han desaparegut tots els dolors que podia tenir. Molt i molt bé, jo n'estic molt contenta. De l'1 al 10, un 10. Jo he estat molt contenta i he tingut molta sort perquè m'han ajudat molt. I aquí vaig tenir la sort de conèixer en David. Llavors ell ens ajuda i ens fa fer una rehabilitació pel braç, ens fa que el braç tingui mobilitat. El tenia molt botit i ara el tinc perfecte. El tinc quasi normal. He utilitzat el servei del banc de perruques d'aquí a l'Oncolliga de Girona, que tinc entès que també obriran a Olot un banc de perruques, però jo he utilitzat el de Girona i estic molt contenta perquè tenien una gran varietat, a més molt bé de preu perquè havia mirat preus a internet i eren caríssimes i vull dir que estic molt contenta d'haver pogut fer servir aquest servei. Vaig trucar i em van fer venir i me'n van ensenyar diverses i llavors vaig poder triar. I a més tenien en estoc la que a mi me feia el pes pel tipus de cabell que jo tenia. Vull dir que va ser tot molt ràpid. Sí. Vaig conèixer Oncolliga perquè el meu home tenia càncer i en David va vindre a casa per fer-li massatges i ajudar-la que pogués caminar. Llavors el meu home va morir, jo estava dedicada 24 hores amb ell i de sobte em vaig trobar que no sabia com omplir el dia i m'ho passava molt malament. Llavors vaig trucar i vaig començar a vindre amb la Carme, la psicòloga. Llavors un cop em va veure un pèl més recuperada, em va dir que hi havia aquest grup Mimosa i que, si volia, podia participar. Vengo en representación de Mimosa, que somos un grupo de personas que hacemos manualidades y cosas. Esto es un proyecto que se ha montado en colaboración con la Oncolliga para acoger personas como yo, que te operan de cáncer y te quedas sin trabajo, o yo qué sé, o hasta te echan del trabajo, ¿no? Hacemos manualidades, después las vendemos, pues nos dan para poner paraditas, nos dan permisos y nos ponemos o las vendemos de casa en casa, vamos, de cualquier manera, ¿no? Hemos hecho bisutería, espada. ¿La habéis hecho vosotras? Sí. Qué guay. Sí. Con el anagrama de Mimosa, con el logotipo que no me salía la palabra. Con el logo. Y hemos hecho bufandas, chalecos, ponchos, jo què sé, muchas cosas. Bàsicament són persones afectades i operades de càncer de mama. El que passa és que van obrir la possibilitat de que els familiars, com en aquest cas és el meu, familiars de malalts de càncer, doncs poguessin entrar. M'ha omplert el temps i tot i que ara aquest Nadal també he tingut un baixament important, sort a Mimosa, estic tirant endavant. Si no fos per Mimosa, no me n'hagués sortit. Mimosa ha sigut la meva taula de salvació. Sense ella no ho sé. No sé què hagués passat de mi. Vaig entrar en contacte amb la Fundació Oncolliga abans de l'operació, amb els serveis de psicologia, que me varen preparar molt per l'operació. Per sort, soc afortunada, he superat la malaltia, però continuo rebent suport de la Fundació Oncolliga a través del servei del drenatge limfàtic. També se m'ha demanat moltes vegades poder explicar la meva experiència amb altres noies o altres pacients que comencen a introduir-se dintre aquest món, perquè jo ja fa 14 anys que hi estic aquí dintre. I la meva filla va dir, papa, ja aquest centre per aprendre a parlar.
vaig venir de seguida i vaig apuntar, el vaig fer soci i van donant la vida. Parlo malament, però tothom més o menys m'entén. Inclús ara soc professor de la Collida. M'han demanat voluntari i m'he oferit i hi ha gent que m'ha donat gràcies per ensenyar a parlar com van ensenyar a mi. Vaig a donar xarles sobre el tabac. També m'han demanat i m'he ofert voluntàriament per fer-ho per a mi un tant per cent del que he tingut res. Gràcies o desgràcies del tabac. Ara vaig donar informació al jovent perquè tingui coneixement sobre el que pot provocar-hi el consum de tabac. I nosaltres fem una valoració molt positiva perquè els nostres alumnes tots han sentit moltes vegades que fumar és dolent. Per això ho senten moltes vegades, però a vegades veuen que els seus pares fumen, que aparentment no els passa res i per tant l'impacte a vegades no és prou adequat. La insistència, les xerrades, activitats de tutoria que fem, tot hi ajuda. Hi ha una petita part, que no és majoritària, però que alguns sí que continuen fumant i que a vegades tenim problemes a l'institut per evitar que fumin aquests. Però una petita part sí. Referent al tema de Girona Nova Cultura, jo crec que és una innovació per a Girona. Es tracta d'unes xerrades, sobretot de psicologia, muntades molt bé amb cara i ulls, que expliquen tota mena d'emocions. Assistim a xerrades que venen eminències d'arreu d'Espanya, d'arreu de Barcelona, i que és un plaer gaudir-ne. Tot això, quan t'ho expliquen i quan ho veus que t'ho expliquen tan i tan bé, et fa sentir molt millor. Estic a l'Oncolliga sobretot per fer voluntariats amb infants. Amb els infants que tenen càncer no n'hi ha molts, perquè tots van directament a Barcelona, però quan en ve algun que ja és més tema recuperació, sí que, com que són puntuals, ens ho diuen i en aquest cas m'ho diuen a mi. I en aquest cas aquesta nena anava amb caminador, tenia problemes de motricitat fina i tal i qual, per tant era qüestió d'ajudar-la a poder fer la normalitat dins la classe. També fèiem educació física, fèiem música, per tant era que tots els nens i nenes ballen, tu també ballaràs. Que juguen a Matacorín, tu també. Em van posar en contacte amb la psicòloga, jo vaig començar a anar, van animar perquè anés a reunions a Ripoll, que en aquell moment no hi havia delegació. I llavors de seguida em van proposar per ser delegada. Vaig fer voluntariat de 2 senyores i després vaig fer, el més llarg de tots va ser amb un nen. I vaig estar pràcticament 5 anys. Però ha estat una experiència molt, molt enriquidora. Perquè penso que a l'Oncolliga el que fem gran són la gent que hi som també. El que faig és anar a l'hospital, en aquest cas el meu voluntariat és al Trueta, i la funció bàsica és entrar, visitar els malalts, preguntar com es troben, què necessiten, oferir-los els serveis d'Oncolliga si alguns d'ells el necessiten, tant amb ells com els seus familiars, i fer-los el rato de companyia que ells creguin necessari. Dedicar un temps concret de la meva vida a altres persones que crec que el necessiten més que jo i que em satisfà i m'omple moltíssim. Va arribar un moment que ja no podia moure's i l'Oncolliga ens va ajudar molt. Els va deixar per ells com una grua per poder aixecar. Una cadira de rodes, un llit, un matalàs de goma i moralment molta ajuda
venia l'ofici, que la va ajudar molt en David. Sempre li estaré agraïda amb ell i tots els que el feien venir. Sort de vosaltres hem pogut passar l'últim temps de la malaltia del meu marit bastant acollits, per no dir molt. Hi ha hagut grans persones aquí dintre, i sobretot una concreta, que va fer molt més que realment era la seva feina, que és en David. Jo tinc un mieloma múltiple des de fa sobre uns 10 anys. Els professionals que d'alguna manera m'estan atenent, un d'ells és Isabel, que és una noia molt trempada, que és psicòloga. Estic molt content d'ella, ja no és una professional, o sí que ho és, però em refereixo que és ja quasi com més una amiga que la psicòloga en si, des d'un punt de vista estricte. He anat amb l'Isabel de l'Oncolliga, de Ripoll, i em fa suport de psicologia. I la veritat és que em va molt bé perquè em dona molt de suport, és molt carinyosa i t'ajuda a portar una mica millor. Com tornar a la rutina, més o menys. I estic molt contenta amb ella. Però què és Oncotrail? Oncotrail és una cursa solidària, purament caràcter solidari, però per poder participar, a part de pagar la quota d'inscripció normal, com totes les curses, es té que fer una donació a la Fundació de 1.000 euros. I aquests 1.000 euros són els que íntegrament van destinats a millorar condicions de vida del malalt dins els hospitals. En total podem dir que portem recollits amb aquests 3 anys que portem més de 200.000 euros. Com hem pogut invertir els recursos que ens ha proporcionat Oncotrail. Llavors el primer any ens vam centrar en millorar el confort en l'hospital de dia i llavors es van comprar unes butaques més confortables i més còmodes, ja que actualment els tractaments són cada vegada més complexes i d'una durada més llarga i així fem que el pacient estigui més còmode. 5 operacions en 3 anys, vaig començar pel colon, amb metàstasis, el T4, que diuen que és dels dolents, però no ha sigut tan dolent, a pesar que ha passat pel fetge, 2 vegades, 4 tumors al fetge, 2 amb un pulmó, un altre pulmó, ho hem arreglat tot i ja estem nous. Un canvi molt radical, allò ha canviat, una cosa molt més moderna, no has de molestar ningú, tu puges amunt, avall, molt còmodes, i vaja, jo molt bé, molt bé. Un canvi del principi, jo per desgràcia he viscut les primeres amb això altre, no sé, sembla que no són taques de malalt. I clar, com més estàs, millor i per llegir, si vols dormir, t'estires, molt bé, molt bé, molt bé. Bé, la col·laboració entre diferents professionals de l'Institut Català d'Oncologia i l'Oncolliga ve de lluny, però va arribar un moment que vam creure oportú crear un comitè tècnic que havia de ser el que havia de conduir d'alguna manera les necessitats que nosaltres detectàvem dels nostres pacients i també de la implicació dels nostres professionals amb l'Oncolliga. Nosaltres, jo sempre quan parles amb alguna persona que està diagnosticada de leucèmia, li expliques que realment nosaltres podem ajudar-lo des d'un punt de vista de posar-li un tractament, de posar-li transfusions, si cal, de fer-li un trasplantament de moïdors, però hi ha altres persones que col·laboren, evidentment tot l'equip sanitari, no fa falta dir-ho, que està al seu costat, també està tota la part de suport psicològic, també està tota la part que ell mateix ha de posar, que són les ganes de curar-se. I després hi ha una part que no es veu, però que és molt important, i és precisament tota la societat. En aquest sentit, el paper de l'Oncolliga, com altres societats que es dediquen a intentar ajudar en aquest aspecte, és bàsic. Quan pensem com a institució amb l'Oncolliga, jo crec que la primera paraula que se'ns passa pel cap és sumar, no? És un exemple de la col·laboració que fem amb l'Oncolliga i l'Institut Català d'Oncologia de sumar per un objectiu comú, que és reduir l'impacte del càncer a Catalunya, millorar el confort i la qualitat de vida dels pacients i de les famílies, i una suma de projectes que al final tenen aquest objectiu comú que jo crec que compartim de manera claríssima.
Jo crec que són aportacions que complementen els tractaments i aquestes aportacions sempre són molt benvingudes, no solament pels professionals que estem treballant allà, sinó també pels usuaris. Nosaltres sempre tenim com a fita l'usuari, que l'usuari se senti ben atès, ben acollit en les nostres instal·lacions, però aquestes donacions fa que complementi una mica aquesta ajuda i aquest acolliment en el nostre centre. I jo m'agradaria que continuessin així, clar que sí, i que també nosaltres que estem a fora ens conscienciéssim de que s'ha d'ajudar a la gent. En principi, doncs, que vagin continuant amb el que estan fent, que és un benefici per tots, perquè si em va molt bé a mi, suposo que a les altres també els hi va bé. ¿Qué le desearía yo? Lo mejor del mundo. Vamos, madre mía, que suba, que se mantenga, que no sé, que no se retire nunca. Jo què sé, tot lo bueno. A casa també m'ho han notat, que tinc una altra alegria, que penso els dimarts has d'anar allà i he pogut tirar endavant gràcies a això. I a Oncolliga li desitjo el millor, perquè està fent molt de bé per gent que realment té problemes greus. Càncers, familiars, ajuda psicològica, a veure, també té advocats, té de tot. Moltes gràcies, bon aniversari i ojalà sigui per molts i molts i molts i molts d'anys més. Gràcies. Crec que és molt important aquest servei i més quan cada dia la sanitat es va tornant menys humana, no sé si dir-ho així, no? Però cada vegada va menys, doncs és important que segueixin aquests suports, no? Per contrastar el que es va perdent. Jo crec que el que vull, evidentment, és que hi hagi una continuïtat, que aquesta continuïtat sigui a molt a llarg plaç, que el voluntariat hospitalari es consolidés i que les persones, vull dir, hi posessin aquest punt de responsabilitat i que tirés endavant i que això no falli mai. És que ja el que feu és molt, perquè doneu molt suport al malalt i és que no se li pot demanar més del que feu. Animar-los a que continuïn fent aquest tipus d'activitats, perquè la veritat és que el pacient se beneficia molt. I per nosaltres també és una manera molt més àgil, perquè obtenir tots aquests recursos és un procés burocràtic molt llarg i que a més ara tenim els recursos molt restringits. Tots estem abocats, tots tenim els mateixos números i a qualsevol de nosaltres ens pot tocar i aquí està el servei que pugui ajudar absolutament a tothom. Que se facin socis i que ajudin, perquè vosaltres ajudeu de veritat. Molta gent patiria molt més sense vosaltres. O sigui que endavant. I gràcies per tot a tots. Us estic molt agraïda. L'Oncolliga tota la vida li estaré agraïda.